I avui tenim noves dades en relació a l'habitatge. El 2024 varen augmentar un 10% el nombre de noves construccions a Mallorca. És una xifra que indica, Martina, un canvi de tendència en els darrers 3 anys. Sí, són dades del Col·legi d'Aparelladors i Arquitectes Tècnics de Mallorca que el 2024 varen visar 2.136 habitatges nous a l'illa, un poc més de la meitat d'aquests, un 55% són unifamiliars i la resta són plurifamiliars. El 2024 es visaren, per tant, un 10% més d'habitatges que el 2023, quan foren, aquí ho veiem, aquests 1.947 habitatges. De fet, si observam l'estadística, veurem que el 2024 canvia la tendència. Veníem del 2019 amb una xifra rècord d'habitatges visats que davallaren una mica després per l'impacte de la Covid, tornaren a remuntar el 2021 i de llavors havien experimentat una davallada fins al 2023 i ha estat ara, el 2024, quan tornen a pujar de manera lleugera. Des del col·legi, però, adverteixen que el gruix del que es construeix és només per un tipus de butxaca. No se construye ningún tipo de vivienda a precio asequible. Todas son de lujo y, de hecho, el hándicap que tenemos es que a la hora de sacar las estadísticas de los precios de la vivienda se están utilizando la media de todas las viviendas que están en el mercado. ¿Y cuántas hay de precio asequible? Nuevas, ninguna. Si el alquiler se consiguiera rebajar el precio del alquiler, se reduciría la presión sobre la necesidad de comprar obra, de comprar vivienda nueva. Hay mucha vivienda vacía que no se alquila y la administración debería analizar por qué y tomar medidas.